a la 5a Fira del Producte de Proximitat, aquí a la Garriga, al Capravo. Estem molt agraïts al supermercat Capravo perquè hagi volgut fer aquesta fira aquí. Contribueix a que el mercat tingui alguna cosa a dir, vull dir, tot el que sigui popular i de proximitat ens dona un plus de qualitat. Jo particularment sóc un consumidor de Capravo, ho reconec. És una institució catalana i he vist una evolució cap al producte de proximitat. La botifarra és un producte de proximitat, el qual més proximitat és impossible perquè és absolutament garriguenc, però també hi contribuem amb les mongetes al ganxet, amb l'oli que es produeix també aquí a la Garriga. Bàsicament tenim una bona relació amb Capravo, han entès quin és el nostre producte, han entès la manera en la qual s'ha de presentar i en aquest sentit és una sinergia positiva, és una bona aliança. Contents que al Vallès Oriental hi hagi productors i que aquests productors tinguin un lloc on vendre els seus productes a empreses com el Capravo. Fa 4 anys que vam començar a introduir el producte local a Capravo, per aquesta del Vallès, ara és una passada. L'últim proveïdor que hem incluït aquí a la Garriga ha sigut del Quimet Gai, de Lliçà d'Amunt, i el client ho està demanant moltíssim. Aquests són 3 varietats, és Cabernet, Merlot i Syrah, i criança negra. El fet d'estar a la fira el que ens permet és que els consumidors puguin conèixer directament qui som els elaboradors i qui som els productors, i per tant és una manera de transferir informació i també que ens coneguin. Hem portat el que és la botifarra blanca, la d'ou, la negra, el fuet i la llonganissa, que és el que tenim a l'establiment. Les botifarres totes les elaborem amb pernil, panxeta, tripa natural, la carn és melosa, es desfà la boca. Jo ofereixo un producte que el que li tindria que dir al consumidor és que és un producte de qualitat. Són pizzas molt bones, artesanes i de qualitat 100%. El que està aquí donant la cara pel seu producte és perquè porta una cosa bona de debò. I també el xulo és que està en aquest Capravo com està el del Masnou, com està el de Premià. Llavors, si tu tens un producte que el pots comprar aquí i allà, doncs fidelitzes el client. Doncs res, hem vingut a comprar, com cada setmana, i de moment hem tastat uns formatges que la veritat és que valen molt la pena. Em sembla una iniciativa molt bona perquè és trobar els productes de proximitat encara més propers, no? I alhora també ajuda a mantenir el territori. Com els productes de la terra, com els productes que del pagès van a la taula, no hi ha res, no? Llavors, Capravo ha fet una aposta, nosaltres n'estem molt contents i avui els hi venim a donar recolzament. Estem contentíssims d'estar al Capravo i per molts anys.